¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Com va això? No te dones compte, ja has passat la setmana, ja estem així altra volta. La quadrilla de I tu què saps? Che, mira, venim carregats de preguntes, de bon rotllo, com sempre. Coses nostres, coses de la Safor. Muy bien, i uns equipassos. Això pega un tro, eh? Això pega un tro. Vols vindre a participar? Va, home, anima't en seguida. Que fa setmanes que no ho dic. Sí, home, sí. Vens en l'associació, tu passes de categoria, transportes uns premis especials, mos convides a un cafenet, això, passem una vesprada de meravella. Sos de categoria. Què teniu que fer? Envieu-nos un e-mail, home, sí, a itukesaps@telesatsafor.com. No sóc, és per telèfon, el que tu vulguis, així en comandita, sos en comandita, saps? En quadrilla, venent així de les associacions, avui anem... Ram! Guai! Avui anem en moto, però no en moto de rank elèctric, de patà, saps com és? Tragaprom, de patà, de les de tota la vida. Motos clàssiques, motos de categoria, que van en gasolina d'aquella, d'això. Che, una passada. Avui els concursants van a donar-nos una lliçó de bon moterío d'ací de la Safor. Mireu, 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 che, mira això, che, mira això. Mireu que bonicos estan. Ja han vingut mudats i aixina, mireu l'equip de l'esquerra, mireu-los ahir en el seu polo de color aixina turquesa. Ells són una quadrilla que és penya vespa de la Safor. Vull dir-te, si no tens vespa, pots anar així un cas a portar la casalla, però no estaries, diguem, en l'associació. Estem parlant de vespes clàssiques, de lo de tota la vida, no? Bueno, ells són Òscar. Què tal, Òscar? Com va això? Molt bé. Tu què fas en l'associació? Quina marxa portes? Jo, pues... assistix a tot el que puc i col·laboré a tot el que puc, també. I tens una vespa? Tinc una vespa. De les guapes. Bé. No està mal. Tu què tens? La Xina, la... Perquè hi ha algú que diu que té diverses motos, inclús. Tu no tens una guapa? Bé. Quina és? Una T5. Una qui? T5. Una T5. Aquestes que canten tac, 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 de tota la vida. Això, una vespa d'aquelles, saps? Aquest bona panxa, sí, home, sí, això és de meravella. I Julián, què tal, Julián, com estàs? Hola, bona esperada. Tu què fas en l'associació? Però jo sóc el president. Bé està. Sí, sinó que porto un poc la direcció de la penya. Correcte, has pegat de tant en tant quatre calbots, se porten bé. No arribem ahir, no arribem ahir, tinc molt bons col·laboradors. Bona gent, bona gent. Tu quina vespa tens? Pues jo tinc la meva preferida, que és un sprint del 66. Ostres. Tota restaurada. És aquella que tenia el culet tan finet, podríem dir. No, és la culigorda. La culigorda, vale. És que no, clar, és que no sabia, no sé, per la imatge no sabria dir... Che, de meravella. Del 65. Del 66. Del 66. Sí, era la... A mi és que tenien aquell coloret verd botella tan bonico. Sí. Quin color és la teua? La meua és que quan la vaig restaurar l'ha feta negra i crema. Què? Doncs és de categoria, aquest coloret, també. De meravella, de meravella. Era de mon pare, a més. Així és una herència de casa. Sí. La mar, que bé, molt bé. Vicent, tu què? Pues jo... Què marxa fas? Jo sóc el tesorer. El tesorer. El que portes cacaus. Fonamentalment és la teua participació, la cosa dels cacaus. I tu quina moto tens? Jo tinc un parell. La que més estima tinc és l'última que va entrar en casa, però la més vella, una 150S del 65. Cara. Un culer redonet. Eixa motoret, eixa cosa, eixa una meravella. N'hi ha qui la tenia també en, com es deia allò, en sidecar i tot això, una meravella. Les dones com portaven faldes, saps allò, no pujaven aixina a horcajada, no, la dona posava aixina una cosa molt bonica, portaven el mocaoret, no s'estirava el casco, era un altre temps. I anava la gent, taca-taca, anem a venir d'Horma, carinyo, puja, i taca-taca-taca, anaven allà en la cistelleta. De categoria, la roda la portaven la de repuesto, això, que temps més bonicos i més bons. Bueno, avui va la cosa de moteros. Estos són els de la Vespa, però ara vos presente motos clàssiques de la Valldigna.
en la Valldigna hi ha moteros tan templats com estos que esteu veient ací, que pertanyen a l'associació, i han vingut a representar els moteros clàssics de la Valldigna. Rafa, què tal, Rafa? Com va això? Molt bé, molt bé, molt bé. Molt de gust estar-hi amb vosaltres. Un plaer, home, a vosaltres. Claro, vosaltres claro. Que vos dediqueu a la restauració també, sí, i tenim, a fer difusió de les bondats de la moto clàssica. Tenim, no?, moltes facetes en aquest sentit i juguem amb molta varietat de moto allí dins del món de les clàssiques. Vull dir, clar, esta quadrilla són tot vespes, però vosaltres admeteu... Sí, vosaltres allí mos cap tot. Entre tot. Tot, som més variats. I l'excepció de moto clàssica, què seria? Des del 70 per cavall o des del 80? Hi ha alguna... No, hi ha algun límit que digui, esta ja no és clàssica? No, es considera una moto clàssica aquella que té més de 25 anys, segons la normativa. 25? Ah, pues ja entra a ser clàssica. Correcte. Després estaria parlant de lo que és el vehicle històric, que és un altre concepte, ¿vale? Sí. Però ja clàssica es considera tot aquell el vehicle que té més de 25 anys i que conserva el titular, el pot tindre, mantindre i conservar-lo. Fenomenal. Tu quina tens? Jo tinc... Bueno, jo tinc vàries. Tu a més eres mecànic, jo, no? No, que va. No, però tens afició, no, segur, jo tinc, no? Jo tinc quatre Vespes, tinc una Montesa Impala, tinc una Benelli i bueno, alguna moto més. Alguna moto més. Estic aborronat. Alguna moto més. Montesa Impala, Benelli. Sí. Quina és la Benelli? Que tens la de 500? No, no, la de 2,5. És dos temps. No és roïn. Dos temps, eh? No és roïn, aquest motet, eh? Estic aborronat. Això ara en motos, no lo de ara. Home, per l'amor de Déu. Claro que sí. Rafa, muy bien. José, què tal? Com estàs, José? Ai, mira, sí, estem. Ai, mira. Tu què? Tu, les motos clàssiques, què fas allí en la quadrilla? L'associació, què fas? Estem ajudant de tot el que ens fa falta allí. Espentant allí. Algo d'administració del local i tal. Ah, molt bé. I bé. Feu esmorzars bons, feu també convocatòries. Jo amb el truc, veient gent... casalla. Ei. Què toca? El que toca. Això és que... És lo de, és lo de casa. No falla. Anava a dir-te, José, i tu quina... La teua, el buque insignia teu quin és? La teua moto més volguda quina? La meva, la RD, la 3,5. RD? Hi ha un rumor ahí, eh? La RD, estem parlant també d'una moto... Sí, ja 25 anys, clàssica, una moto de dos clàssica, temps, eh? Molt nerviosa. Molt nerviosa. Ah. Li poseu un nom també a la moto? Home, antes algú? Dia la Viuda Negra. Ah, sí? Per la pinta aquella... O la Matapijos. També? Va, això és perquè no la sabien portar. Segur que tu li cantes serenates i tot. I després també tinc monteses i osses i això, n'hi ha molta, molta moto per casa. Anava més que me lo boten. Anaves fer ratlla tu també per allí, en el taller. Sí, que meravella. I Mario? Dic bé, Mario? Dic Mario? Sí, sí, ah, correcte, sí, molt bé, sí, no sabia si m'havia notat bé. Tu què fas en l'associació? És un vocal més de la Junta i un participant més a tot el que fas. Tu què toques? Més la Montesa, el que és la Benelli, tu quina? Jo soc de Voltaco. Ostres. Jo només tinc que Voltacos. Ser de Voltaco és una raça, vull dir, és una altra cosa, és una altra... Motos fetes així també, a Espanya 100%, bueno, totes les que parlem, bueno, la Benelli sí que era italiana, no?, i alguna Vespa igual de l'època també estava feta allí, però està feta en casa. Sí, sí, sí. Quina és la bona? La Voltaco bona quina és? Mario, a veure, va. La bona de Voltaco era la Voltaco Metralla, la MK2, era 2,5. En el nom porta la penitència, saps com sí, és? Metralla. Metralla. Sí, metralla. Sí, la metralla, que era una 200, i després estava la metralla, la MK2, que era 2,5. I caso. Aquesta era la joia de la corona de la casa Voltaco. Tinc un amigatxo que tenia una Lobito. Se feia tac, ram, això anava més que me lo... Se lligava molt en la moto, també era una excuseta. Molt, molt, molt. Molt. En aquella època que tenia una moto aixina era un luxe. Així n'hauràs triomfat tu per ahir, per la Valldigna, Mario. Home, en una metralla, tu dispararies No. Un perill, no, segur. Metralla, la veritat, jo no tinc. Jo dic que era la joia de la corona de lo que era la casa Voltaco, la metralla. Ah, però jo la que tinc, que és una Voltaco Saturno 200. Saturno. Una Voltaco Saturno 200 que porta el mateix motor que la metralla, no la MK2, sinó la metralla 200. Quants tinc metralla que Saturno? Ho faries tot xar. Va molt bé, però la meva joieta és una Voltaco Junior. Fenomenal. Que és la que tenia jo quan tenia 16 anys. Ah, amigo, recuperar aquest patrimoni també sentimental, emocional, en cas de... Van aixer en casa i continuen estant en casa ja fa... A seus 30 i pico d'anys. Això us honra, de veritat. Bé, avui per als moteros hem parlat molt de motos, perquè les preguntes també aniran relacionades amb la cosa, i sinó que va, que vagi molt bé, no importa qui guanyi, qui no guanyi, però anem a passar un bon rato amb els moteros de la Safor. Anem als de la Vespa, anem a la pregunta. Diu, estem veient així, anem a veure una imatge, ara es truco en seguida, m'ho la posa. Che, mira això, mira quina foto més xula.
Tots els anys celebreu des de la penya Vespa Sant Fort un dinarot. No sé si se'n recordeu quin dia és. Temps. En recordeu quin dia és? És un dia d'estos de frescor, no? La fetxa. La fetxa, sí. No, quin dia a la setmana no, però quin dia feu el dinar? 18 de gener. 18 de gener. No feu molts dinars? Este ha sigut el primer? O no, no, ho fem tots els anys. Ah, passa... però teniu molts actes o algo? No, que enguany és la primera volta que l'han fet després de les fetxes de Nadal. Ah, correcte. Perquè està, n'hi ha overbooking, eh? També teniu barra, saps com és? Després de Nadal, vinga, va, el 18. Pam! S'arren el dinerot. Muy bien, 18 de gener, correcte. Fèreu la quarta concentració Vespa Ciutat de Gandia. Es va celebrar el mes de setembre, segons m'informen, de l'any passat. Però no, no me recordo en quin lloc la fèreu. En quin lloc? Quin post en la plaça Prado. Marque, en fi, molt bonic per a fer un encontre de vespes, efectivament, i ben boniques que lluïen. Sí, senyor. Molt bé, la pregunta número 3 diu: a més de les vespes, nomeneu dos tipus més de motos en els que se centra l'atenció de la vostra penya. Un parell, va, un parell. Encara que, o sigui, no, admeteu també algun altre sí, tipus de motos? Sí, el club és Vespa, Lambretta i Piaggio. Vespa, Lambretta i Piaggio. Mira, has dit Lambretta i... És que, que bones scooters. Sí, senyora. Vespa, Lambretes i Piaggio. Hi havia moltes Lambretes també per la Safor en l'època. Sí, no, un vehicle familiar. En el club en tenim unes quantes, també, que no és únicament de vespes. Mítiques, mítiques. Montío Paco en camp vol matar. Li vaig destrossar una Lambretta que avui seria... una joia. Però, en fi, coses de joventut, tio, què li vaig a fer? La vaig desfer, la vaig desfer. De quina nacionalitat és la Vespa original? Temps. Italiana. Sabeu el puesto? El poble? Ja és molt apretat, eh? Pontevedra. Sí, senyor. Heu anat a visitar el poble? Mm. Ah, home, la localitat, sí. El Museu Piaggio. El Museu Piaggio. Deu ser una cosa extraordinària, allò, no? Quan vaig anar estava tancat. Apua! Que faci el viatge. Efectivament. A Pontevedra. A Pontevedra. Des de 1946 se fabriquen vespes a Itàlia, a Pontevedra. I hi ha un museu que si vas un dia que no està obert, pues és una puta que és el que li va passar a Vicent. Ja, quina llàstima. A veure, si sabríeu dir-me una empresa de servei postal i paqueteria que utilitza vespes per a repartir i de quin color? Temps. Correus i de color groc. Muy bien, muy bien. Encara avui en dia, tiren de Piaggio i encara podem veure exemplars bonicos com este, que és una de Sens, no? De, en fi, nova generació, anys 80, 90, probablement, sí, no? Sí, sí, l'any 90. Molt bé, molt bonica, sí senyor. En Correus, sí, Telepizza igual. Sí, té aquella cosa de... té aquest encant, sí senyor, del cartero de tota la vida. Al final acabaran els carteros, això. Això d'internet, això jo estic molt enfadat en això d'internet. A veure, més coses. L'any 2013 es va llançar una edició limitada que va recuperar la forma i l'estil d'una altra moto mítica, la Vespa Primavera. Home, qui ha muntat en una Vespa Primavera sap lo que és l'amor pur, efectivament. Sabeu de quin model es tracta? Jo tinc que sí. La Vespa 946, la Vespa ET4 o la Vespa MP6? No ho sé, però jo sí donant-me les de que sé de Vespa. De Vespa són ells. En el 13 de que sé la 946, però no és el tema. No, encara no, que imitar no, o remedar no, l'esperit de la primavera... No. Pues, sí, això és inimitable. Això ara traus una moto, deixes que arranca... I no, és igual. No és igual. El model 946? 946, efectivament. Va traure d'alguna manera pues, per... En fi, per agarrar aquell esperit, però on estigui una primavera. Xicotetes, però molt reboniques. Molt bé, 6 punts per a Vespa a la Safor. Anem a veure què tal els va. Ens anirà bé, perquè anem a parlar de motos. Motos clàssiques de la Valldigna. Ui, xe! Esta no és de motos. En Tavernes de Valldigna tenim alcalde, sí? I li diuen com? Home, l'amic Jordi Juan, això no la podeu fallar. Jordi Juan, sí senyor. Sou entesos en motos clàssiques, a veure si sabeu de quina província espanyola, no crec que esta la sapigueu, prové les mítiques Voltaco. Temps, de quina província? Barcelona. Bueno, són catalanes, eh? Ah, no. La família, teniu algun contacte? Teniu algun contacte? Don Paco Bultó. Don Paco Bultó. Sí senyor. Mira aquí, eh? Esta quina és? Xerpa. Xerpa 74. Que bonica. Esta és trialera, no? Sí, sí, és trialera, sí. Fa molta trialera. Sí, és Xerpa, es diu Xerpa perquè anem a gastar-la allà, on estan els xerpes. Ah,
Era la prova de resistència que feien. Caram, allà, si allà, la portaven sí, a l'Himàlaia, sí, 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 al Tíbet... Sí, sí, igual que les Impales, les sí, Impales monteses es portaven... I les Kènia, allà, portaven allà, la Kènia i tal, portaven a Àfrica. Sí, sí. Motos fetes en casa, eh? Sí senyor, molt bé. Paco Bultó, 1958. Voltaco, ja el nom mateix se dius Voltaco. Ja quasi arranques. El passat 14 de setembre celebràreu una edició de la Volta a la Valldigna, no? Fèreu una edició, però ara no me'n recordo quina és. La 11. Quina, la 11 edició. La 11? La 11. Pues és correcte, sí, sí, efectivament. L'edició número 11 de la Volta a la Valldigna. És un moment nomenat de l'any, no? Un moment especial, clar que sí, quan feu la Volta per el vostre terreno. Sí, senyor. Tavernes de Valldigna té unes festes patronals, sí o què? Sí, sí. I bones. Sí. Que se celebren... La segona setmana, no, de segon setmana de setembre. Feu alguna també en les motos. I nosaltres coincidim en la Volta dins de la segona setmana. Ah, és un esdeveniment sí, més sí, de la... Sí, el més diumenge de festes és quan fem motos la Volta. Des de sempre hem fet... Almorzar i volteta a la ventina. Poseu bé de brillo les motos, sí, eh? Home, que anar impecables, home, estem en festes. És la Volta a la Valldigna. Molt bé, en què se trau brillo, per cert, de la moto? Hi ha algun material així? No? Sí. Aladín, sí. Ostres! En això no et deixava la plata. Allò, sí, sí, sí. I Casson. En això brillen tant, en el cotonet. El que més trau brillo el motor de l'alumini és Aladín. Després de l'apareix, perquè és... Pues gasteu-vos diners en les motos, eh? Sí, gasteu-vos diners. Eh? Que meravella, però quina afició més bonica. És una meravella. El 9 de març de l'any passat es va organitzar a Tavernes una matinal de moto i cotxe clàssic, una exposició de vehicles sí, que queda molt lluïda, i aquell esmorzar, com té que ser a la valenciana manera, i volta per la Valldigna. Però això va organitzar una falla. La no falla, sé si... la falla portada. Són aficionats? La meva falla. L'organitzo jo. Sí, home. Ells venen. Això ho organitzo jo. Aquest és el cartell, és el cartell de la matinal. Sí. De l'any passat. Motos i cotxe clàssic. Ah, doncs pues teníeu sponsors a Manta, sí, eh? Sí, ah, sí, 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 sí. Muy bien, muy bien. Ah, este cotxe de la dreta, això què és? Una... Sí, sí. És un... Un Citroën. Un Citroën. Un què m'has dit? Un Citroën. Ah, és un Citroën, que bonico, que xulo. Mm. Che, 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 che. Molt bé, molt bé. Diu que organitza Mario allà en la falla Portal de Valldigna, molt bé. A veure com aneu de germanor motera. Hi ha bon rotllo entre els moteros, germanor? Sí, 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 molt bo. Sí, no, sí, ja, molt bo. Carretera igual te piques un poquet, però va, poquet. Da, no, sí. Sabeu quina associació benèfica motera realitza esdeveniments per a recollir fons per als més menudets, estigues que patixen càncer? Temps, sabeu com és esta quadrilla? Fan ahir en el grau això, fan l'associació. Reunixen moteros, perquè tenen tendència a ells més a ser Harley. És que de clàssiques no són. Són, són Harley, motos, no, no, però vull dir germanor sí, motera. Sí, no és que sí, siga sí, clàssic, sí, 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 per fer-vos una altra pregunta sí, que no siga de la vostra. Sí, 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 sí. O del vostre, d'això sí, és una associació, són Harleys, sí, efectivament. Harley. Són Harleys. I l'associació el que fan és que fan una exposició sí, motera molt bonica, en el grau, molt bé, allí se recauden fons, donen els diners als xiquets de càncer, com se diuen, este... No, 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 és no, no, de... Això, home, no? No vos dius no, això? No. No? Fa al·lusió a la, també a la... A la, a, la, a la resistència que han de tindre les famílies i els xiquets, no?, que tenen que sometre's a aquests tractaments de càncer. Per això se diuen alma de acero. Alma de acero. Alma de acero. Segona vegada, aquí camisetes que fan molt boniques de alma de acero, és perquè efectivament s'ha fet una donació a aquesta associació que des d'ací també els peguem un abraç. Molt bé, bueno, 6x5, la cosa està molt igualada i tenim molt de programa per davant. Ara que ve? Ara ve, ara ve la segona ronda de preguntes, perquè una setmana per l'altra se me va a mi la pinça molt. Aneu a... Teniu idea de canviar de cotxe, aixina, pim-pam, teniu un altre cotxet, aixina, me canvia això en el plan PIB i tal, Volkswagen. Jo el que te recomano, tu fes el que vulguis, Volkswagen. Per a gustos Volkswagen, sí senyor, Gandia Motors, allí podeu veure tota la gamma, en Gran Via Castell de Bairen, número 30, en el polígon del Codara, allí ho teniu tot. Home, depèn de com vaig a ser pressupost, per exemple, jo te recomano que està molt bé el Polo. És menudet, tu veus menudet per fora, però està molt ben equipat, és un cotxe, escolta, molt còmode, a més, és, té moltíssima estabilitat, moltes comoditats, se li pot instal·lar una càmera opcional per a que te siga molt fàcil aparcar, control de velocitat adaptativo, che, una passa, Volkswagen, és el que jo te recomano. Vinga, va, anem a les preguntes. En este cas, pregunte si no, si se falla alguna, hi ha possibilitat de rebot. Comencen els xicons de la Vespa i la pregunta diu... ostres, hi ha unes banderes que se col·loquen en les platges
per a donar una idea de que se premia la seva qualitat. Aquestes palmeres, no? Aquestes banderes tenen un color. Quin temps? El blau. Blau. És el color blau i per això se diuen... Bandera blava. La bandera blava, que és este distintiu, per la Unió Europea que entrega a les platges de la Safor, efectivament. Molt bé, pregunta per als de Tavernes, bueno, de tota la Valldigna, ojo, de tota la Valldigna, moteros de la Valldigna. Quina és aquesta espècie d'ànec, l'ànec d'Ilipato, autòcton més abundant de la nostra comarca? Temps. Collverd. Collverd, espècie mítica de la nostra fauna i de la més abundant en la Safor, el collverd. Sou tiraors? Tireu també de quant en quant? No, aneu a la moto, no esteu en el tema de la caça. Estem en l'ecologia, apoyant. Correcte, s'ha d'apoyar. I té afició a la caça, tampoc passa res si se tiren bé d'això sense problemes. Molt bé, parlem de futbol, com aneu de futbol? Anem a veure, quin futbolista natural d'Oliva està jugant actualment a la primera divisió grega en el Olympiacos? Fuster. Fuster. Fuster, son pare no sé si era Fuster, eh? Ell és futbolista. Ell és futbolista. Sense el nom també s'hi val, senyora Cicuta. Va, sí, vale. David, este chicuelo, efectivament, David Fuster, correcte. Futbolista que actualment està en el Olympiacos grec. Bé està. Millors esportistes, dels millors que tenim en la comarca de la Safor. A veure si sabeu dir-me, moters de la Valldigna, quin animal podem veure habitualment buscant insectets, aixina voladorets, per alimentar-se a la llum dels pobles quan cau la llum del sol, sobretot quan fa bon estar en estiu. Pues, de què estem parlant? La golondrina. No, anem a obrir. No. Dic animal. Sí, bueno, clar, animal també. Animal. Una au, no? És que... A veure, com pot ser l'animal? Pots agarrar en l'estiu d'un entregó. Animal, hi ha molta classe d'animal. Hi ha l'animal campanut, que això també que ho pots trobar en qualsevol bar, d'aixi animal campanut, això no és. És un animal volador, sí, és volador, també és correcte. A veure, quin animal que no és un au, és l'altre, o sigui, no és un pardal, podries dir, vola, però no és un pardal. Ja està més millor precisada. Tot això que he dit, de les faroles i tot això, i que menja insectes voladors. La polla. La què? La polla. O la foja. Me vas a perdonar. Lo que he dit? La foja? Heu menjat arròs en foja, per cert? Sí. Està de categoria internacional. Però la foja pega voltes en els llums, en l'enllumenat buscant... De nit. En sèrio? No vola. No vola. Però anem a veure. La torne a fer, la pregunta? Sí, vale. No, ja està clar. És així. Borra això. Vale, ja està. Això. Quin animal? Sí, ja vola? No és la polla, diguem, pot dir-ho així. Ni la fotxa, ni la golondrina. Perquè no és un pardal, però hi està en l'enllumenat, perquè hi ha molt de mosquit per les nits d'estiu. No, no. No, està clar, ja. Ja està més clar que el dimoni. Un dragó. No, un dragó no és. Un dragó no vola. Que vola, però no és un pardal. Murciélag. La rata pena. Això volia jo sentir. Això era el que volia jo sentir. Rata pena, home, si la portem prop del cor, sempre amunt, sempre amunt València. Si contestem el seguit no morríem. Està per la primera... Dir-li foja, dir-li polla, que veig pegant-li voltes a una farola. Jo no... En sèrio? En la primera redona de l'entrada a Vernes i veuràs. Hi ha una... Arrima-t'hi i veuràs. I les polletes estan allí pegant voltes? No puc creure, en sèrio? Sí. Buscant-te què? Però buscant-te mosquits? Sí, home. No pot ser. En sèrio? Això és molt gran. No ho havia dit, que és la primera. Mira, extraordinari, de veres, extraordinari. Agarrem este tros, per favor. Grandes momentos del programa. Traguem este per la història de la televisió. Aquest moment de Mario dient... La polla. Això queda per a los anales. En el carinyo ho dic, eh? Che, efectivament. També l'Andragó, també la Oroneta. Estava buscant en el d'això, com és en valencià, la golondrina, l'Oroneta.
efectivament s'alimenten d'insectes. Ignorava lo de la fotxa. Che, què nivell, què barbaritat, va que m'estic riguent. Ja m'ho mos paguen, serà bonic, sos bàrbar. A veure, d'esta llista, dir-li que n'hi ha tres, hi ha un ingredient que no és un ingredient d'arròs del senyoret. Temps. Ah. Si us ho dic, millor és de... Sí que sí, vale. No és un ingredient de l'arròs del senyoret, l'arròs, el marisc, la tonyina, temps. La tonyina no li posem a l'arròs del senyoret? No. Hi ha algun senyoret que vol li posa, però no és un ingredient, efectivament, molt bé. La tonyina, té bona pinta, eh? Té bona pinta, bon marisquet, he posat ahí un calamaret, també. Hi ha qui li posa una miqueta, li pots posar un trosset de mero, si en tens, no? Però també com són arrossos mariners. Però no és habitual, efectivament, que duga tonyina. Molt bé. A veure, la pregunta és, té una contestació o altra, però diu, hi ha més municipis, de tots els pobles de la Safor, hi ha més que tenen platja o que no? Penseu-s'ho. Que no. Prou més, eh? Prou més que no. Efectivament. Sense platja hi ha més municipis que la Safor. Molt ben dit. A veure, Rius de la Safor, xicons de la Vespa. Rius de la Safor, aixina, sense, vamos, de bot i braç. Dos, hem dit? Va, dos, va, temps. El Serpis i el Bernissa. No? Queda un altre? El Molinell. Molinell ja no és de la Safor. No, és l'inítrofe. Bones anguiles, però no és de la Safor. Qui mos falta, cavallers? Vaca. I Vaca. El Vaca, senyor. El Vaca de Taverna. Draco, muy bien. Força correcta. Serpis o Bernissa, també està bé, efectivament, tot el Vaca o Xeraco, molt bé. Sí. A veure, digueu-me... Però n'hi ha un altre, que està en Oliva, que no recordo ara el nom també, però també està en Oliva. El Bullent. El Bullent, exacte. Muy bien. Ara l'ha baixat el Bullent. Sí, també. Té prèvia a carnes tontes, va que fa un burrera també, és molt divertit. Ah, clar, està en Oliva, Pego. Pego, sí, però entra en Oliva, entra en Oliva. Desemboca, però... Desemboca, en Oliva. Sí. Ostres, està... Anem a veure, que ningú s'enfada en Pego, eh? Si hi ha una part del Bullent que mos toca a la Safor, la reivindiquem. Oh, mirem això, ho mirem. A veure, en Villalonga, s'està molt fresquet, en estiu s'està de categoria, hi ha... Digueu-me dos zones que hi ha en Villalonga de categoria per al tema de la residència estival, per a passar-ho allí de meravella, en estiu. Dos zones molt conegudes, molt reconegudes. Pues pujant allí dalt, a lo que és la part de... Quina part? Com es diu allò? De futbol. Sí. No, dalt. Veuràs. Sí, ho sé. Sí. En Villalonga, puges dos puges... zones aixina residencials que hi ha casetes... Hi ha Bonauia, i com està alt, així en estiu, són de meravella. Hi ha dues zones residencials molt boniquetes. Sí, està la Conca de la Safor, que està allà dalt, de Villalonga, i està el que és per on es va a l'Orxa, el que no me'n recordo el nom ara, no em ve el nom ara, que és de l'Orxa. Bueno, anem a veure els de la Vespa. La Llacuna. Molt bonica, això són. La Remala. Grans paelles hem fet, conills en tomaqueta. Efectivament, la Llacuna, muy bien, mític Tarzan, muy bien. La Llacuna i la Replimara, són aquestes dues zones residencials, efectivament, que estàvem demanant. Així que marcador, de moment, la cosa està apretada. Vespa de la Safor, 11 punts, i per a les motos clàssiques de la Valldigna, 8 punts. I ara, arriba un moment que ens encanta en el programa, i és si tu també des de casa saps reconèixer estos pobles. Estes ulleres de marca de categoria en cristals com els que duen antireflectants per 85 euros. Home, no me digues que això no és una oferta de categoria. On la trobes? Els amics de Vision Audio. Carrer Benissuai número 2 i carrer de la Verge número 23. Grau de Gandia. Per a què? Per a posar-nos les ulleres perquè hem de reconèixer el poble. Ja sabeu, no se pot apretar fins que jo no diga temps, val? I aquestes són les imatges, el primer poble. Estic segur que el reconeixeu, sí, efectivament, mans fora del faristolet, sí senyor, anem allà, primer poble, vinga, va. No, jo dic temps i enseguida s'apreta, jo dic temps, mireu les imatges tranquil·lament, després el que apreta més ràpid, després que jo diga temps, val? Quan t'acabi la imatge... Conteu que la tequipa està al costat, després que digueu... Un poble.
Baulés, temps. Vespa. Barx. Barx. Correcte, mucho y sí señor, Barx, un altre poble, a veure si el reconeixes, vinga. Auditori. Les temps. Vespa. Miramar. Sí, senyor. Molt bé. Molt bé. Aneu per tota la safora en la moto, coneixeu bé quina imatge vos ha donat així a la pista? L'Ajuntament, la plaça de l'Ajuntament. La plaça de l'Ajuntament, reconeixible, efectivament, de Miramar. Molt bé, ens queda un tercer poble. Atenció, és este. Un momentet, se apreta quan jo dic temps, ja està clar que ho sabeu, però esperem un momentet. Ara quan jo dic temps, és quan s'apreta. Això és clàssic, això. Esto trobo jo que serà pas clàssic. Jo primera, jo perquè... No sé jo perquè... Sí, sí. Bon gènere, bon gènere. Hi ha un... Molta bellesa en aquesta localitat, en aquest poble, en tota la comarca, de fet. Hi ha molt de talent. Temps! Tec! Benifairó. Benifairó. De la Vall d'Ignà. Molt bé, correcte, molt bé. Estem parlant de Vallès, home! És la del terreny, no? És de la Vespa, la sabíeu, també? Sí, sí. Igual anaven a dir Ador o Villalonga o el que sigui. Molt bé, ves passaport 13.9 per a les motos clàssiques de la Vall d'Ignà. Avui anem a donar-li tope de gas i seguim en la següent ronda de preguntes, la final. Dinar o sopar, però sa, autèntic. Té molt, t'agrada la brasa? Té, meravella, un entrecotet, què, de categoria. No, estic a règim, doncs un pollastre, estiquets, posicionen una hamburguesa o això. Tenen menú kits, a on? En Brasapan, en el centre comercial La Vital. Si voleu anar al cine, tenen el menú sopar, beguda i entrada al cine de dilluns a divendres, menú cine 12.95. Centre comercial La Vital, menjar-se i de qualitat a la brasa és Brasapan. 10 preguntes, arriba a la fase final. La primera, després de la pregunta jo diré temps. Heu de dir en metres, aproximadament, en quina diferència, de 50 metres. 50 metres amunt, 50 metres avall, quants metres, quadrats, clar, òbviament, quants metres, quadrats. Ten afanecat, temps. Vespa? 833. Sí senyor, sí senyor, sí senyor. 831, 833. No sé si 831 o 833. No, en una diferència de 50. Hem dit 50 amunt o 50 abans. Són 831, 833, no anem a... Ara anirà. 831 metres quadrats, és una faneca, efectivament. Segona pregunta, cavallers. Anem a lo que... Si Gandia és el municipi més gran de la comarca, quin és el segon temps? Vespa? Oliva. Oliva, sí senyor, molt bé. Estan ràpids estos de la Vespa, sí senyor. El segon és Oliva. Pregunta número 3. Diu... La Mistela. Quina varietat de raïm temps? Moscatell. Moscatell, sí senyor. Ha estat ahí ràpid. Rafa, sí senyor. Motos clàssiques de la Vall d'Ignà. Pum, per a ell. Raïm de Moscatell, la Misteleta, que bona, després de sopar. A veure, Monestir d'Alfauir o de quin sant, temps? De Sant Jeroni. Sí senyor, Sant Jeroni, de? De Cotava. Muy bien, resposta completa, sí senyor, està Rafa ahí, que s'està venint amunt, esta és la imatge, efectivament. Monestir de Sant Jeroni, de Cotava, Monestir d'Alfauir. Molt bé, molt bé, molt bé. He de preguntar-vos per un rei, rei Moro, venia d'Alger, d'on venen els melons. Melons d'Alger, es portava este rei Moro. Este rei Moro que va desembocar
va desembarcar a les costes saforenques el 1532. Estem parlant d'un rei que tenia barba de quin color temps? Vespa? Negra. No, rebot. Barba? Blanca, eh? No, roja, no, perquè li diuen barba roja, no perquè era el pirata barba roja. Un moro amb barba roja. Era d'Alger, era moro, però era, tenia la barba roja. Home, barba roja segon, efectivament. Si era d'Alger, moro havia de ser. Home, era d'Alger, correcte. Barba roja segon, efectivament. Va desembarcar en la zona costera de l'actual Piles. L'atac fou repel·lit per Francesc Guilabert i Centelles, comte d'Oliva. Iau. Toma. I pel duc de Gandia, que també anava. Tots contra el pirata barba roja. Molt bé. Següent pregunta. A veure, anem a veure... Moment, moment. No diré temps en esta pregunta si val apretar a discreció, però moment. Posarem una imatge, una fotografia. Heu de dir, és alcaldessa de... Alcaldessa de... Hi ha tantes alcaldesses en la... Safor. És un... li diuen Loles. Loles Car... De... Dona? De... Benirredrà. De què? No. De què? De Benirredrà. De Benirredrà? No, no, no. Per l'amor de Déu, és correcte, de Benirredrà. És correcte, és l'alcaldessa de Benirredrà. Què vols dir? Has tirat la xampa? No, no. Tenies una idea o què? No, perquè primer havia pensat una altra cosa i després ha reaccionat. Loles Cardona, efectivament, és el seu nom, és l'alcaldessa de Benirredrà. Molt ben dit. A veure, atenció a esta pregunta. Pere, és una... És un... A veure... com la faig? Anem a veure. És un noble art, este d'adobar olives. Moment, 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 moment. En quina planta tens? Alinyar. No, en quina planta? Planta. Quina planta? Planta. Quina planta? Rebot. Quina planta? Rebot! En quina planta? La pebrella. Rebot, sí, per a Vespa. La pebrella, correcte, correcte. A veure, respon, que val el que pregunte. En quina planta? Vale, correcte. Alinyar, efectivament. És alinyar. Bueno, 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 bueno. O adobar, efectivament. Pregunta número 8 diu... A veure, unix Gandia i la platja de Gandia. I també Bellreguard. Gandia, platja de Gandia i Bellreguard. Moment, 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 que no he dit temps. Un moment, un moment. També està projectat unir altres municipis de la comarca respecte al medi ambient, que és... La platja de l'Avir. Lo què? Xeresa i Daimús. No, la platja de l'Avir. L'Avir. No, és correcte. Què és? El carril bici. Què és? Què és? Què és el carril bici? Passis marítim? Sí, podia dir. A veure, la idea de la pregunta era Safor Bici, el servici de Safor Bici. Però, efectivament, el Safor Bici vas per un carril i, efectivament, no havia dit que era un transport, sinó, efectivament, també. Se podia interpretar i perfectament que estàvem parlant del carril bici, efectivament, del servici de Safor Bici. Molt bé, molt bé. Caram, caram, aquestes preguntes de la final em faran aprimar, em faran aprimar. A veure, heu d'explicar-me a què es dedica una quadrilla, una d'això que vos explicaré ara què és. Heu d'explicar a què es dedica, a què es dediquen, a què es dediquen les colles de dimonis, temps. Que fan què? Els correfocs. Correfocs, sí senyor, molt bé, efectivament, fan correfocs, espectacles de foc. Material pirotècnic en moviment, i a més estem veient un correfoc en acció. En efecte, fan música, fan festa i efectivament és pirotècnia en moviment. Correfoc, sí senyor. Colles de dimonis. Molt bé, molt bé, molt bé. En la foto són els amics de la penya Foc Seguit. Deixarà com hi ha moltíssima tradició, efectivament. Anem a veure. Els de Daimús són, temps? Gentilici de Daimús? De Daimús, de Daimús... gentilici? Els del poble de Daimús els diuen... Els diuen... Daimuser. Daimuser, efectivament, correcte. De Daimús, Daimuser. O... Daimusera. Daimuser. També Musers. O hi ha qui li diu també pel sobrenom o amb el nom Tramusers, també. Efectivament. Però Daimusers o Musers. Bueno, una participació plena de... Així feia olor a roda cremà. Ui, feia olor a gasolina, ui.
La veritat és que ho hem passat de categoria, ho hem fet de categoria, més els dos equips. 10 per a Vies Passaport, 11 per a Clàssiques Valldigna, campions, els dos equips, de meravella. I un aplaudiment per als dos, perquè ho heu fet de categoria. A veure quin dia anem a fer una volteta per ahir. L'afició de la moto en la Saforxa m'ha agradat moltíssim. Vull recordar, encara estic avorronat, recordant grans monuments, la Vespa Primavera, la Voltà Cometralla, la Benelli 250, la Ossa, una meravella. Bueno, anem als premis, cavallers, vinga, va, 2 i 1, panell, quan vulgueu. Vespa, trieu 2. Ah, 1. Ah, el maquillatge, home, no sé. Hi ha dones també en el club, no? Sí, sí, sí. Hi ha molta dona aficionada a la Vespa. Vinga, una 3. C3. A veure. Per relajant, sí senyor, en l'hotel Bairén. La Valldigna. Número i lletra. E5. A veure, E5. Ahí, para que sigueu relajats després d'una volteta en moto en l'hotel Bairén. Vespa. G7. A veure. Mítica cistelleta d'Expo Prado. Sí, senyor. Un altre. D4. No vos queixeu més pas i per estar relajats, eh? Vos toca, la Valldigna. B6. D? B. Ah, B has dit. B, sí, perdona. D'indumentària fallera valenciana, Isabel Melis, una puntualla. Hi ha falleres o falleres en la família. Temps per al club Penya Vespa Safor. C5. Mira, tens sol dels amics, visió en àudio per anar en moto, especial. Un altre? B4. Ah, doncs pues, no sé què deu sense puntilla d'Isabel Melis, indumentària fallera. Temps per als ballers. Vale. C1. C? De casa 1? Sí, de casa 1. Hombre! Perquè se les queda, però de categoria i de bona marca, de visió en àudio. Vespa. E3. Oh, superfume de aromes, que no falte, molt bé. Vallers. C6. C, de casa 6? Sí, de casa 6. A veure... Podeu fer una bona cocaeta, 10 paquets de 10 i n'hi 100 coques per a fer un hola al posador. Ja tenim per sopar. De casa de Xeraco, de Valdés. Sí, senyor. A veure, Vespa. D7. A veure. No vos quedeu sense la festa tampoc, vosaltres. Un altre. 100 coquetes. F3. A veure. Oh, aquesta, això sempre va bé, mi clínica dental, Vallers. La D3. B? D. D de dit. Ahí está. Aquesta variaeta. Això de les coques, va. Despombrada, les coques, no. La tira que vull gau que dèiem. I per torcar-vos en el drapet dels Vallers. F1. F1. Va rodar. Bones becaes en un visco elàstic d'ahir de 20 urquenta de colxones, un altre. Ah, no, ja s'ha acabat. Ja ho acabat vosaltres? Ah, doncs pues bé, a tots es toca. Ja s'ha acabat el tot? Sí, làstima que terminó el Festival de Oix, el dia Porqui. Vosaltres també, ens fa molta pena, però bueno, la setmana que ve tornarem. Moters, ha sigut un plaer conèixer-vos, compartir experiències i records, molts records. Un aplaudiment per ells, ho han fet de categoria. La setmana que ve tornem. Gràcies, Moters. Penya Vespa Safor i motos clàssiques de la Valldigna. Au, adeu!
¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.